Si aquests dies s'ha posat de manifest de manera diàfana la parcialitat processal i la vulneració del dret de la defensa en condicions del judici polític que es fa al Tribunal Suprem, la instrucció del jutjat número 13 de Barcelona consolida l'estat d'excepció judicial a què es vol sotmetre una determinada ideologia i un projecte polític, democràtic i pacífic, com és el de la independència de Catalunya. El processament de desenes de càrrecs de l'administració i de responsables d'organismes públics, però també de treballadors d'empreses privades, és una ofensiva més i una escalada en la persecució política contra un procés que va comptar sempre amb el mandat democràtic a través de successives eleccions i programes electorals que mai no van ser prohibits ni declarats il·legals. Processar responsables polítics per haver fet allò que havia estat compromès en les eleccions amb els ciutadans és una aberració democràtica i preocupant en l'Europa del segle XXI. Reitero allò que ha estat sempre una evidència. La Generalitat no ha estat perjudicada pressupostàriament ni de cap altra manera per l'organització del referèndum del 1 d'octubre del 2017. Les acusacions que es fan en aquesta instrucció són el resultat de la construcció d'un relat motivat per objectius polítics. El relat inventat de la violència és el mateix fals relat de la malversació i de la resta de delictes que s'atribueixen als processats. El govern i jo mateix volem manifestar el ple suport a tots els processats. Antoni Molons, Joaquim Nin, Jaume Clotet, Josep Ginesta, David Palanques, David Franco, Francesc Sutries, Aleix Villatoro, Amadeu Altafaix, Albert Royo, Natàlia Garriga, Pablo Reventós, Rosa Maria Rodríguez, Francesc Fàbregas, Josué Sallent, Xavier Puig, Rosa Vidal, Meritxell Masó, Núria Llorac, Frederic Udina, Montserrat Vidal, Vicent Sánchez, Saúl Gordillo, Martí Pachot, Mercedes Martínez, Joan Manel Gómez, Josep Masoliver, Josep Maria Gispert, Marta Garzavall i Daniel Jimeno. Denuncio que és una passa més en la vulneració dels drets civils pels que tant hem lluitat en aquest país i expressem la determinació avançant la persecució i consecució dels objectius polítics que defensem, és a dir, la República Catalana, per les vies democràtica i pacífica, com hem fet fins ara. Si algú compta que amb atacs com aquest i com tots els anteriors i els que puguin venir, abandonarem el nostre compromís amb la llibertat, que perdi tota esperança. No hi ha presons, multes, exilis ni persecucions que puguin frenar l'anhel de llibertat d'un poble com el català. Estem orgullosos del 1 d'octubre i de la determinació i la solidaritat col·lectiva que va demostrar la ciutadania del nostre país. No permetrem mai que ningú desvirtuï ni pretengui anul·lar la voluntat del poble de Catalunya. L'única manera de frenar l'autoritarisme i l'absència de justícia és sempre més democràcia, més urnes, més vots i més voluntat popular. Companyes i companys processats en aquesta instrucció, sapigueu que ens teniu al costat, teniu al costat el govern de Catalunya i que no esteu sols. Tinc la plena confiança també que els ciutadans de Catalunya sabrem respondre amb la solidaritat, la fermesa i la determinació que ara calen. Ho vam fer i ho tornarem a fer. Moltes gràcies a tots i molt bon dia. Doncs així acaba aquest missatge institucional del president.